A Vinaròs, la guarderia Don Miqui està de celebració. Són 30 anys. I este matí ens hem apuntat a la festa Ràdio Ullacona i TVU. De bon dematí hem estat a la guarderia Don Miqui, que porta funcionant des de l'any 1984. Va així, sota la direcció de Maite Pavia, i té un ampli jardí on els xiquets juguen a l'aire lliure i un espai interior format per diverses aules dividides, acondicionades amb el tot el material necessari. Per tant, Don Miqui està de celebració i aquest aniversari sempre és molt especial. Estem molt contents, enguany fem 30 anys de guarderia Don Miqui i va començar ma mare amb molta il·lusió, ha continuat jo també amb moltíssima il·lusió i agraïm a totes les famílies que han depositat en nosaltres la confiança perquè generació tras generació van venint els fills dels pares que hem tingut nosaltres com a alumnes. El dia a dia és, pues, el recibir amb molt de carinyo i il·lusió als xiquets, l'ensenyar-los a ser autònoms i pues, els cantem quatre cançonetes, els ensenyem a menjar, fem quatre fitxetes per cada prenguem pan al col·le i cantem, de tot, fem de tot, de mares, de... Estos 30 anys, vull dir que este bagatge familiar te va encoratjar a tu, perquè me sembla que vas estar una temporada ja treballant amb ta mare també. Sempre, sempre. He començat a treballar amb ma mare des dels 18 anys que treballo amb ma mare i estic sempre aquí en ella. Ara ho he agarrat jo, però... I en estos temps que corren, també vosaltres des d'aquí la cosa funciona dins el cap. Sí, sí, funciona molt bé. Estem molt contents. L'únic que hem notat un poquet de baixó en el comedor, però de xiquets la veritat és que no ens podem queixar. Preparada per a nous aniversaris, no? Sí, sí, sí. Que 30 anys i que ne complim uns quants més.